Què tal, amigues, amics? Benvingudes, benvinguts un dia més aquí als continguts que vaig penjant a les xarxes socials. Gràcies pels milers de reproduccions que es fan dels vídeos que vaig penjant i d'altres notícies, d'altres continguts. Com sempre és molt important que si us agrada ho compartiu perquè així es viralitza i la gent coneix més coses de Sant Feliu. Sempre intento portar-vos coses curioses i documents. Avui el document és molt especial, d'aquell amic insubstituïble que va marxar prematurament, com era en Miquel Morlà, el 12 de gener de l'any 1993 ens va deixar, però sempre queda el record a través de documents com aquest que us portaré avui, que és una cançó que es diu La teva olor. En Miquel Morlà va ser una persona molt especial, ja sabeu que era molt generós i que va ajudar a l'asil, a l'hospital, a la Creu Roja, als clubs de futbol, a les entitats locals, en fi, a tothom, que he d'explicar jo que no sapigueu. I a més va ser un dels fundadors de l'Associació Turística Guixolenca i també membre del Club Nàutic de Sant Feliu de Guíxols. En Miquel em comentava en alguna ocasió que mantenia l'hotel obert encara que no tingués guanys, perquè ell no podia suportar que ningú passés una nit a Sant Feliu, que no pogués pernoctar per no haver-hi allotjament, i per això mantenia l'hotel obert durant tot l'hivern. L'Associació d'Amics de Miquel Morlà, que no sé si la coneixeu, però és la que va aconseguir posar nom al Parc de Miquel Morlà, que altres li diuen que és plaça Miquel Morlà, bé, tant li fa, va sortir d'una colla d'amics, recordo en Jordi Budó, recordo la Susi Morató, en Joan Ferrer i la seva esposa, i alguns voluntaris més que varen poder captar en una presentació que varen fer en una convocatòria a la Cambra de Comerç de Sant Feliu de Guíxols. Des d'allà es varen repartir tota una sèrie de llibretes i es varen passar per diversos establiments i també personalment per la ciutat i vàrem assolir 6.500 signatures. Segurament que moltes de vosaltres que esteu veient ara mateix aquest vídeo i us dono les gràcies perquè ho vàrem aconseguir. Aquestes signatures les vàrem portar a l'Ajuntament de Sant Feliu, ens va rebre l'alcalde, en Joan Alfons Albó, que era aleshores qui estava a l'alcaldia de Sant Feliu de Guíxols, i li vam demanar que volíem aquest espai i també després, més tard, el de Jaume Provençal, del que ja vàrem parlar fa uns dies. Joan Alfons va recollir les firmes i va portar al ple per aviam si estaven d'acord tots els grups municipals, i així va ser, i per això se li va posar el nom al Parc de Miquel Morlà. Per a fer aquesta campanya necessitàvem una imatge, i ja heu vist que hi havia la imatge d'en Miquel, que precisament li va fer en Jaume Provençal, li vam donar una foto, li vam demanar a aquest il·lustrador que ens ho fes i ho va fer-ho amb molt de gust, perquè a més eren veïns. I va fer en Miquel amb la cara d'un protagonista d'alguna de les novel·les que ell escrivia per Marcial Lafuente Estefanía o també per Corín Tellado, per posar dos exemples, bé, que ell il·lustrava, més ben dit. I amb aquesta campanya vàrem moure una miqueta les consciències de tothom i vàrem aconseguir-ho. Ara anem a parlar de la cançó. Quan jo vaig gravar El Pare Joan després de guanyar un concurs, el premi era gravar un disc i vaig gravar aquesta cançó amb els músics d'en Serrat. Llavors hi havia en Josep Maria Bardagí, que era el director musical, en l'Ave Rabassa, que era el bateria en Clua, que era el baix, i els teclats en Quiflos. I a més s'hi va incorporar la violectra, el violí elèctric, en Pere Bardagí, el germà d'en Josep Maria. En Miquel Morlà va escoltar la meva cançó i li van encantar aquests arranjaments i em va demanar si li podia presentar aquests músics per ell també gravar unes cançons que havia escrit, i així va ser. Al final vàrem parlar amb en Bardagí i les va gravar. El que passa, en Miquel va gravar aquest disc, que era de 4 peces, però a ell no li agradava gaire exposar-se i va quedar només pels amics, familiars i pocs més. Al final vàrem veure que aquelles cançons eren molt interessants per guardar-les com a documents i avui tenim la sort de poder-ne oferir almenys una, que es diu La teva olor. La teva olor és una cançó que ell canta amb sentiment. Després, és una experiència personal, real, segons em va explicar. És aquella nit que ens ha passat a alguns, segurament que també a molts de vosaltres, que et trobes amb una persona casualment i passes la nit amb ella i allò ha estat magnífic, focs artificials. Llavors intentes repetir-la, però els astres no estan alineats ni les circumstàncies són les mateixes.
i voldries que es tornés a repetir, però aquella nit és única i insubstituïble. I aquesta és una miqueta la trama d'aquesta cançó que podeu escoltar avui, amb l'emoció de poder tornar a recuperar la veu d'en Miquel, que ja sabeu que ell va formar part d'un grup que ja havia cantat abans, als anys 60, amb una formació de Sant Feliu que es deien Els de Sempre i que cantaven cançons folk. Doncs, sense més dilació, anem a escoltar-lo amb aquesta peça que es diu La teva olor. Vaig arribar a casa saturat d'amor. La llum de l'albada i la teva olor que duia enganxada arreu del meu cos, que vull conservar-la per sentir-te a prop. Aquella nit boja se va desfullar com l'arbre que seca per tornar a brotar. Les 1000 primaveres que jo vaig comptar varen ser 2 notes, 2 nits, un instant. Vaig tornar a buscar-te i no hi eres, no. La porta tancada i clos el finestró. Jo que t'adonava tot el que era jo, tu que en mi buscaves tanta comprensió. I la pluja fina va plorar per mi i els trons que bramaven varen ser 1000 crits d'una ànima trista, d'un cor sense pit, de quelcom que busca trobar el seu esperit. Vaig tornar a casa plorant per l'amor que la llum de l'alba me va deixar un cop. D'allò sols en queda l'esma d'un record que el vent va emportar-se'n la teva olor.